tothom, soc la Marta, benvinguts a un altre vídeo del blog en aquesta saga de vídeos de Halloween, com, òbviament, es pot veure. El vídeo d'avui tracta sobre recomanacions de llibres per Halloween, o sigui, us recomanaré uns quants llibres juvenils que podeu llegir en aquesta època de Halloween, que a mi em van fer algun susto o estan relacionats amb bruixes o coses així, i que espero que a vosaltres us agradi llegir durant aquesta època de l'any. Comencem! Un moment, una petita pausa. Si hi ha algú que no pot esperar a sentir la recomanació d'un llibre determinat o hi ha algun llibre del qual us parlaré que us fa especial il·lusió, aquí us deixo una llista amb tots els llibres que avui comentarem i podeu clicar a la seva caixeta per anar directament a la seva recomanació. Però si us agraden molt els llibres de Halloween, igual que a mi, i voleu veure tots els dels que parlaré, deixeu-vos portar. Comencem! Molt bé, començarem la secció de llibres juvenils. El primer llibre que he escollit és Emily the Strange, els llibres perduts. Aquest llibre no és en realitat de Halloween, però a mi em va fer bastanta por. No sé per què, perquè és un llibre bastant normal, però a mi em va fer bastant de iuiu. Per tant, l'he decidit recomanar avui. Bàsicament és la història de l'Emily, que un dia es desperta i no té memòria, no se'n recorda de res, només comença a fer llistes sobre les coses que li agraden i les coses que no li agraden i les coses que sap i les coses que no sap. A mesura que va avançant el llibre va descobrint on està, va recuperant coses de la seva memòria i es troba en coses molt rares. Vaig trobar que era un llibre molt estrany i l'Emily és una noia molt estranya, com bé indica el seu títol. Tot i que aquest llibre per una banda em va agradar i per una altra no. Per una banda em va fer com por, però per l'altra també era original. No sé, sé que és una saga, per tant, si us aneu llegit, digueu-me què en penseu. Jo no me'n vaig voler llegir més després d'aquest, però si us heu llegit, doneu-me la vostra opinió. A continuació tinc el llibre d'encanteris de la vella taràntula de Jordi Folk. Aquest llibre me'l vaig llegir a sisè de primària i em va agradar molt. Aquest no sé si pot entrar a la categoria de juvenils, jo el faig entrar, però si penseu que és infantil doncs el podeu passar a la selecció d'infantils. Però aquesta és la història del Pere, un nen que un dia, com que s'enfada amb un altre noi que li ha trencat la seva joguina de Reis, decideix agafar un llibre d'encanteris del seu avi i li fa un encanteri. Però resulta que aquest encanteri es fa real. Aleshores ha de trobar la manera de desfer-lo, es troba amb una bruixa que li reclama el llibre, passa tota una mena de guerra i em va agradar molt. Especialment el llibre sembla que sigui el llibre d'encanteris de veritat i tinc un molt bon record d'aquest llibre, per tant us el recomano molt. Ara tinc El circ de la nit d'Erin Morgenstern. Aquest llibre encara no l'he llegit, el vaig comprar aquest mes de setembre i el tinc per llegir, encara no he pogut, però jo crec que l'hauria d'afegir aquí perquè per totes les ressenyes que he vist sembla un llibre de tot de màgia que passes, tota la carpa d'aquest circ de la nit. Sembla molt interessant, sembla una història molt bonica i tinc moltes ganes de llegir-me-la. Ara tinc Silver, el primer libro de los sueños. Aquest llibre tampoc és de Halloween, però l'he decidit afegir perquè hi ha coses paranormals, passen somnis, hi ha dimonis, per tant he pensat que era adequat. Aquesta és la història de Liv Silver, una noia que es muda, sempre s'està mudant i aquest cop comença una nova vida per desena vegada a una nova escola amb la seva germana petita. Aleshores, la seva mare se n'entera que la seva mare s'ha enamorat d'un home i han d'anar a conèixer el seu nòvio i els seus fills. Més endavant se n'entera que la seva mare es casarà amb aquest home i que han d'anar a viure a la casa d'aquests fills que van conèixer un dia. Però les coses no són gaire normals, no a la casa, sinó en els seus somnis. A partir del dia que va conèixer els fills del nòvio de la seva mare, la Liv comença a tenir somnis molt estranys i molt realistes que no se li obliden com la majoria de somnis. Aquest llibre em va semblar molt original, un concepte molt divertit, el vaig disfrutar molt, l'únic que al final em va fer bastanta por. Hi ha una persona que està posseïda i intenta matar una altra persona i em va fer bastant de iuiu, però per això l'he decidit afegir aquí. L'última cosa que vull dir d'aquest llibre és que la història d'amor em sembla boníssima, em va agradar molt la història entre el Henry i la Liv, que passa majoritàriament entre somnis, però com que aquests somnis són més o menys realitat, és com si visquessin la seva història d'amor i m'agrada molt i us l'heu de llegir.
Ara tinc La penya dels tigres de Thomas Brenzina. Aquest llibre, potser vosaltres tampoc el trobeu de la categoria juvenil, si no el passeu a la secció infantil no passa res, però jo recordo que aquest llibre em va deixar no un mal gust de boca, em va fer venir un calfred. He decidit, com que no tots els llibres eren de por, he decidit agafar aquest, que va ser el que em va fer aquesta sensació, que és El misteri del casalot abandonat. Aquesta és la història de 3 amics que són com detectius i van resolent casos que es troben que no troben normals i van resolent misteris i més xulos que tu els pots resoldre amb ells. Et donen aquests sobres amb tot de pistes que pots anar descobrint i al final de cada capítol et surt això. Són preguntes que et fan per veure si vas resolent el cas al mateix temps que ells. I un cop has resolt tu la pregunta en el teu cap, fas servir el que hi ha aquí dins per veure si ho has respost correctament. Aquests llibres tinc molt bon record d'ells, em van agradar molt. Tinc bastants llibres d'aquesta saga. I trobo que són misteris molt interessants, t'ho passes molt bé amb aquests 3 nois i per viure aquests misteris només t'has d'afegir a La penya dels tigres. A continuació tinc una de les sagues que més il·lusió em fa ensenyar en aquest vídeo. Kate y sus hermanas de Jessica Spotswood. Aquesta saga li tinc un amor, m'agrada molt. Aquests 2 llibres que m'he llegit de moment, falta el tercer però m'estic esperant a que surti, em tenen el cor robat, em van agradar molt. Aquest me l'he llegit fa bastant, no sé, abans de l'estiu i aquest me l'he llegit durant l'estiu. Aquest llibre m'ha fet plorar. Aquesta és la història de 3 germanes que viuen en una època en què les bruixes són molt mal acceptades. Són un terror i les bruixes són un perill. Viuen en la germandat. La germandat són els que regnen. I els germans, si veuen una bruixa o si veuen a una noia que els sembla que pot estar fent bruixeria, la porten o bé a Hardwood, que és un manicomi, o bé la maten, o bé la porten a la presó, o als barcos presons. És molt dolent el que els hi fan a les bruixes. I aquestes 3 germanes, que les 3 són bruixes, ho han de mantenir en secret. La Kate és la protagonista i és la que narra els llibres i acompanyada de la Maura i la Tess, que són les seves 2 germanes, s'han de protegir les unes a les altres per intentar sobreviure a aquest món on intenten exterminar a les bruixes. A continuació tinc la saga de Coses de Brujas de Brittany J. Ellis. Aquests 2 llibres m'he llegit aquest llibre aquest estiu, Los hechizos de Brooklyn, i ara m'estic llegint Coses de Brujas. En realitat l'ordre és Coses de Brujas i Los hechizos de Brooklyn, però si voleu veure la meva història sobre per què vaig comprar Los hechizos de Brooklyn, podeu clicar aquí i us portarà el vídeo de In My Mailbox on ho explico. Bàsicament em vaig confondre, no sabia que era d'aquesta saga, per tant quan em vaig llegir aquest i em va agradar, òbviament m'havia de comprar el primer, que és el que m'estic llegint ara. Bàsicament són 2 històries diferents, de moment no estan relacionades pel tema de bruixes, però per res més. Sobre aquest, que és el que m'he llegit completament, la Brooklyn és una noia que es creu invisible, molt impopular i aleshores el dia que finalment li donen els seus poders vol canviar la seva vida per complet. I això és el que fa, però què li portarà? Problemes o satisfacció? Aquesta és la pregunta i podeu esperar un clip de lectura d'aquest llibre, òbviament. I a la que m'acabi Coses de Brujas també us en faré un. De moment el que he llegit és que la Harley Bishop té una vida perfecta, és una noia popular, ho té tot i a més té poders i això no ho sap ningú. Però un dia li canviarà la vida dràsticament. És per on vaig ara. M'he endut un xoc. Aquest canvi de vida me l'he llegit avui i m'ha deixat parada. No m'ho esperava. I em sap molt de greu, la veritat. Ja ho podreu veure al clip de lectura. Per tant, saga de bruixes s'havia de recomanar. Coses de Brujas i Los hechizos de Brooklyn de Brittany J. Ellis. Un dels últims llibres que tinc és The Ghosts of Heaven de Marcus Sedgwick, que és un llibre que em vaig comprar l'altre dia i tinc moltes ganes de llegir-me'l. És en anglès i té les pàgines blaves. Tinc moltes ganes de llegir-me'l, té pinta de ser molt interessant. El recomano anar a això de Halloween perquè he vist que té coses a veure amb bruixes i fantasmes, per tant trobo que s'escau prou bé. Si en sabeu qualsevol cosa, deixeu-m'ho en els comentaris perquè m'agradaria saber informació abans de començar-me a llegir i la portada és preciosa i de moment només per la portada ja em venen ganes de llegir-ho. Espero que el llibre també m'encanti. I ja acabo amb el gran clàssic, que serà l'últim, però abans
vull recomanar The Tales of Beedle the Bard de J.K. Rowling. Aquest és un llibre que representa que ha publicat la Hermione Granger quan ha acabat Hogwarts i, igual que nosaltres tenim contes de fades, ells tenen contes de bruixes i bruixots i això és una recopilació d'aquests contes. El llibre és molt bonic, trobo que és molt de Halloween i que sembla un llibre d'encanteris també i, òbviament, de The Tales of Beedle the Bard hi ha Harry Potter, que no el podia deixar sense sortir en aquest vídeo perquè és el llibre de bruixes i bruixots. Crec que no fa falta que us digui res sobre Harry Potter, és un llibre genial, a mi em va agradar moltíssim, us el recomano molt. Si no us heu llegit la saga, us l'heu de llegir i era el gran clàssic que havia de sortir aquest vídeo. I això és tot per avui, espero que us hagi agradat aquest vídeo, que us hagin servit aquestes recomanacions i que us hagi inspirat per llegir-vos algun llibre aquest Halloween. Espereu molts nous vídeos i ens veiem en el següent. Adeu!